una veu que li fa qüestionar-se com li han ensenyat el món i com veu el món, però no sols pensant en tot un continent, no?, que tenim així a la vora i que no mirem normalment, i no sols per parlar-nos des del fet de ser dona, no?, sinó també per una qüestió imprescindible del llibre, que és que ens confronta a creure que sempre hem pensat que el coneixement és racional i que és verdader i és únic, no? I el que ella proposa és que anem més enllà d'això i que el coneixement, més enllà de la raó, també té el coneixement de les emocions, no? Aquest coneixement sensorial que ella proposa. I junt amb això, amb la seva concepció de sororitat, que ens ve des de l'alegria, des de l'acompanyament i des del perdó, que no des de l'oblit, jo crec que ens dona tot un missatge, tot un seguit d'idees que ens fan qüestionar-nos el nostre dia a dia i com volem afrontar-lo, no?, en el futur. I jo crec que això és el que trobaran a l'altra banda, i sobretot també trobaran molta alegria i molta joia per combatre problemes com el masclisme, com el racisme, com la colonització, que de vegades també és important, no?, trobar aquest punt des de l'alegria, parlar també de la ràbia, no?, i jo crec que és el que aconsegueix Mina Salamé al llibre.